Llagostera Tossa de Mar. Mentre els components del Club BTT Matadepera fan un recorregut per al massís de Cadiretes, jo per motius de salut m'he dedicat a fer turisme per Llagostera i Tossa de Mar. Jordi, com ens hem de veure? Atenció, atenció, quan arribi vull tots els plats us anem. No, ara li poso. Perquè hi ha la pica plena de tots els plats. Mira que això és molt bo. Avui dia, Llagostera combina el seu ric patrimoni històric amb la proximitat a la Costa Brava, fet que l'ha convertit en un lloc atractiu per al turisme i activitats a la natura, com el senderisme i el ciclisme. Adéu. No. Si és impossible comptar-vos, si aneu tots desperdigats. Adéu, ens veurem. Adéu. Vinga. Adéu. Apa, fins l'hora de dinar. Adéu. Adéu-siau, que vagi bé. Disfruteu força. Adéu. Adéu. Llagostera va adquirir importància durant l'edat mitjana amb la construcció del castell de Llagostera, documentat des del segle XI, al voltant del qual es va desenvolupar el poble. Aquest castell formava part del sistema defensiu de la comarca i era propietat dels senyors de Llagostera. Encara es poden veure restes del recinte emmurallat, com la Torre de les Urques i la Torre del Rellotge. Estic a Tossa de Mar. Ara estic esperant els ciclistes a veure si els puc veure. Tossa de Mar és coneguda pel seu encant medieval, les seves platges de sorra daurada i el seu entorn natural espectacular. El gran símbol de Tossa de Mar és la Vila Vella, l'única ciutat emmurallada medieval que es conserva al litoral català. Les muralles daten del segle XIII i ofereixen vistes impressionants al mar. A dins de la Vila Vella es troben carrers empedrats, torres de vigilància i cases d'època, així com el far de Tossa, un punt emblemàtic per contemplar el Mediterrani. També destaca l'església de Sant Vicenç i les ruïnes de la vila romana dels Ametllers, una antiga residència romana que mostra la importància de Tossa durant l'època clàssica. Estic caminant per la part vella de Tossa de Mar. Estic esperant els ciclistes de Matadepera. Em sembla que encara no han passat. Jo he vingut amb cotxe fins aquí i, bueno, això, ells han de vindre cap aquí a la part vella. Suposo que pujaran per aquí. Bé.
Sí, i tant, home, i tant. No, ja ho farà, que sortiguem. Sí. Un retoca, com l'Ava Gardner. Faig com t'és? Que l'han tret? D'allà. Ah, vale, ara la veig. Ja. Ara baixava. Vaig al poble i ja tenen per allà. Sí, jo vaig avisar, se'n van a platja. Hi ha la Raquel amb un baret que fem un cafè i uns Sí, perquè han marxat a fer... Em feu gastar més pel·lícula? Vinga, ja ens veurem a l'hora de dinar. Adéu. Adéu-siau. Que vagi bé. Vinga. Adéu. La platja principal, amb aigua cristal·lina i envoltada pel conjunt emmurallat, és perfecta per passejar o relaxar-se. Tossa està envoltada de muntanyes cobertes de boscos de pins i alzines amb rutes per fer senderisme i ciclisme, tot i que algunes tenen força desnivell. Ja estan aquí a la platja. Aneu tard, Sí? Vale, vale. Vinga, fins ara. Adéu. Adéu-siau. Vinga, adéu. Au, va, que arribareu tard a dinar. La capella de Nostra Senyora dels Socors és una petita església situada al nucli antic de Tossa de Mar, carregada de simbolisme i tradició. Construïda al segle XVI, aquesta capella es va erigir com a mostra de gratitud dels mariners per la protecció que la Verge els oferia davant els perills del mar. Estic a l'estació de Llagostera. Estic esperant el Club BTT Mata de Pere, que ha anat a donar una volta per aquí, aquestes muntanyes. Vinga, va, a dinar. Ja heu arribat, això és la meta, Hola, vinga. Hola, què? Com ha anat? Sí, ja ho veig. Bueno, vols anar a deixar la bici? Sí, he caigut al riu, estic xopa. Vaja. Tota la bota està plena d'aigua. Aviam com ho feien, això? Aviam, aquí. Som serem gent catalana, tant si es vol com si no es vol. No hi ha terra més humana sota la capa del cel.